germanes estimats, des del principi de la Quaresma hem purificat els nostres cors per mitjà de la penitència i de les obres de caritat. Avui, propera ja a la nit santa de Pasqua, ens disposem a inaugurar les festes de la mort i resurrecció de Jesucrist i ho fem commemorant la seva entrada a la ciutat santa de Jerusalem. Entrada que simbolitza ja la seva arribada gloriosa al regne del cel després de la resurrecció. Aquesta celebració i els altres actes que celebrarem durant la Setmana Santa ens ajudin a acompanyar Jesús compartint la seva creu, a fi que tinguem part també en el triomf de la seva resurrecció. Preguem. Déu omnipotent i etern, beneïu aquests rams, a fi que nosaltres, que acompanyem amb alegria el nostre rei Crist, puguem arribar a la Jerusalem eterna per la bondat d'aquell que viu i regna pels segles dels segles. Amén. Quan s'acostaven a Jerusalem, vora Betfagé i Betània, cap a la muntanya de les Oliveres, Jesús envià dos dels seus deixebles amb aquest encàrrec. Aneu al poble d'aquí davant, i així que entrareu, trobareu un pollí fermat, que ningú no ha muntat encara. Deslligueu-lo i porteu-lo. Si algú us preguntava per què ho feu, digueu-li que el Senyor l'ha de vestir i de seguida el tornarà aquí. Ells se n'anaren i trobaren un pollí fermat fora el portal d'una casa. El deslligaren. Algun dels que eren allà el feu? Per què el deslligueu? El pollí? Ells respongueren, tal com els havia dit Jesús, i el deixaren. Per tant, Jesús el pollí el guarneixen amb els seus mantells i ell hi puja. Llavors estenien els mantells pel camí i d'altres la matxa que collien del camps i els qui el precedien o el seguien cridaven: Hosanna, beneït el qui ve en nom del Senyor, beneït el reina del nostre pare David, que està a punt d'arribar, Hosanna, a dalt del cel. Paraula del Senyor. Juntem també nosaltres, Hosanna, a dalt del cel. Hosanna. No, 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 no. Oriol, Oriol.